és molt habitual pensar que tothom té internet, però en realitat al món som 7.000 milions de persones i d'aquests 7.000 milions, en aquests moments, només som 3.000 milions els que tenim accés a internet. Però això està canviant ràpidament i al final de la dècada, d'aquí 5 anys, serem 4.000 milions d'internautes al món. I aquests 1.000 milions de més hi entraran tots directament amb dispositiu mòbil. O sigui, no es connectaran mai a internet amb un ordinador. Això què vol dir? Doncs que tot el que passa amb els mòbils és cada cop més important pel futur d'internet. I un dels problemes que jo veig actualment amb el futur d'internet és el que jo anomeno amplificació, que és que cada cop hi ha més contingut digital i més serveis, per exemple, als ciutadans o als consumidors, que queden amagats, o estan, diguem-ne, segrestats per les aplicacions mòbils. És a dir, que hi ha determinades coses que tu no pots fer si no les fas mitjançant una aplicació mòbil. Una aplicació mòbil que, a més, normalment t'has de descarregar del catàleg d'una de dues empreses nord-americanes, perquè o bé és una aplicació per iPhone i te l'has de descarregar d'un catàleg d'Apple, o bé és una aplicació per Android, de diferents telèfons de diferents fabricants, però te l'has de descarregar d'una altra empresa americana, que és Google. I a mi em sembla que no és bo que, com a mínim, les administracions públiques, evidentment les empreses privades poden fer el que vulguin amb els seus diners, però a mi em sembla que no és bo que les administracions públiques prestin els serveis al ciutadà exclusivament a través d'aplicacions mòbils privatives, quan podrien fer-ho majoritàriament mitjançant una versió adaptada a mòbils del sistema de distribució d'informació més obert que existeix, que a més és de creació europea, que és la web oberta, perquè hi poguessin accedir tots els ciutadans sense haver de passar pel peatge i pel rastreig d'empreses privades. Igual t'interessa ensenyar això. Moltes vegades es parla d'obsolescència programada, però jo crec que també hi ha una part important de consum irresponsable. Jo crec que els consumidors, en realitat, no volem que els aparells ens durin 5 o 10 anys, sinó que al cap de 2 o 3 ja estem frisosos per renovar-los per un model nou. I això ens hem de prendre amb una certa calma, perquè és possible que no ho necessitem. Hem de veure si el producte que nosaltres vam comprar fa uns mesos continua fent la seva funció i és la funció que nosaltres necessitem. El que també és cert és que la indústria, naturalment, però no només aquesta, sinó totes les altres, ens creen unes necessitats. Per exemple, hi ha una indústria que està basada específicament en l'obsolescència, que no té res a veure amb la tecnologia, que és la de la moda. No hi ha sector econòmic més obsolescent que el de la moda, que ens obliga a canviar-nos de vestimenta, de sabates, de samarreta, de camisa, de color, cada any, perquè els patrons han canviat.